a reunir tots els fadrins de la comarca per saber quin és el més ben preparat. De tots aquests fadrins, es triarà el més valent per fer lluir la figura més ben parida del Carnaval de Sallent. Quins nervis, per favor! No patia tant des de les últimes nominacions de Gran Hermano. Xxxt! Quedeu pesats, que diran el nom de l'abanderat. I l'abanderat escollit és...